How we know we should fall down. How we deixam caure. Vull plorar fins sentir que la pell se m'ha quedat seca. Avui vull sentir que no importa si m'aixeco o no. Avui vull ser pessimista. Sentir-me derrotada, petita, fràgil. Que tot està penjant d'un fil. Avui vull desitjar que la terra s'obri i em succioni. Avui vull donar-me per vençuda. Avui només vull quedar-me adormida. Tan bonica que...